bienvenidos esta tarde de julio calurosa, muy agradecidos de que queráis acompañarnos en un tema que nos parece muy interesante porque seguramente es una de las claves de los tiempos que estamos viviendo. Pienso que una de las cosas que nos pasa cuando queremos empezar a entender, a comprender e incluso a participar, pues nos falta una información que nos parezca veraz. Oímos a través de los medios lo que hablan de Grecia tiempo y tiempo y bueno, no sabemos si es de fiar y nos parecía muy interesante buscar personas como Isabel y Yolanda y Carlos que nos darán un punto de vista que nos parece fiable y como siempre pues lo compartiremos todos tenemos turno de palabra después y entonces será una construcción conjunta y seguramente muy provechosa para todos y nos habrá valido la pena pasar este ratito caluroso aquí juntos y no digo nada más porque quiero que el espacio lo tengan ellos, Carlos, Yolanda y començo jo. Bona tarda a tothom, moltes gràcies. Català va bé, bona tarda, moltíssimes gràcies per haver-nos convidat. La veritat és que a nosaltres ens encanta això de parlar del deute de Grècia, d'Europa, de les auditories. Ens hem repartit una mica la part de Grècia entre la Gesa i jo i deixem la Unió Europea al Carlos. Diguem de lo concret a lo més general i jo sí que volia anar-me'n enrere i fer una mica la mirada enrere perquè segurament la majoria tenim un munt d'informació sobre el que ha passat les últimes setmanes o dos o tres mesos però poc sabem com ha arribat Grècia a aquesta situació. Jo intentaré fer aquest dibuix de com hem arribat a aquesta situació. La meva font d'informació és principalment l'informe del Comitè de la Veritat sobre el Deute Grec, que és el procés d'auditoria que s'ha fet a Grècia, que com després la Gesa apuntarà una mica té claros i oscuros, però entre els seus claros hi ha que és un treball rigorosíssim des del punt de vista econòmic i tècnic. I aleshores és una font fiable, perquè està basada en dades oficials, sobre què ha passat amb el deute de Grècia. Tot això ho podeu... Jo ara aniré xifres i tal, que se nos pondrà la cabeza com un bombo de les xifres que diré, i los millones, i los miles de millones, i los billones, i són impossibles d'entendre, a mi em costa, de fet les tinc apuntades perquè això no me'n recordo, no cal que ens fixem en les xifres. Tot això està accessible des d'un blog que hem creat des de la plataforma d'Auditoria Ciutadana del Deute, que es diu auditamosgrecia.org, on hem anat penjant diferents articles d'anàlisi sobre la situació, però a més hi ha l'informe preliminar del Comitè de la Veritat del Deute Grec i el resum executiu d'aquest informe. Per tant, a auditamosgrecia.org podeu trobar tota aquesta informació que us aniré donant. Muy bien. Com us deia, anem una mica enrere i com que a més el tema és Grècia i la crisi europea, la crisi de la Unió Europea o de l'Eurozona, de fet l'informe del Comitè de la Veritat sobre el Deute se'n va a la dècada dels 80 quan Grècia va unir-se a la Unió Europea. Espera que van repetir tots els mitjans de comunicació. Però la veritat és que l'anàlisi que s'ha fet demostra que la major part del creixement del deute grec des dels anys 80, des de l'entrada de la Unió Europea, del deute públic, del deute de l'Estat i les administracions públiques gregues, des que la Grècia entra a la Unió Europea a l'any 81 fins al 2007, l'inici de la crisi econòmica, no es deu tant a una despesa per sobre dels ingressos, és a dir, a un dèficit primari, un dèficit de jo gasto más de lo que ingreso, sinó, per una banda, a un augment dels interessos i un efecte de bola de neu dels interessos, és a dir, amb l'entrada de la Unió Europea sí que hi ha un endeutament de l'estat grec i a partir de finals dels 80, sobretot a partir
de l'any 93, comença a fer-se una bola de neu que els interessos que ha de pagar Grècia per aquell deute que adquireix, diguem, per posar-se al nivell de la resta de socis europeus, fa que cada vegada hagi d'endeutar-se per poder tornar al deute anterior i als seus interessos. No? Sí que hi ha una part vinculada a l'augment de les despeses, i l'anàlisi que fa el Comitè de la Veritat és que són, sobretot, l'única despesa que està per sobre de la mitjana europea és la despesa en defensa. És a dir, es pot vincular que sí que hi ha un excés de despesa, tot i que fins als anys, mitjans dels anys 90 no hi ha un dèficit excessiu, i el dèficit està dins del que després fixarà els criteris de Maastricht, però sí que hi ha una despesa que està per sobre de la resta, en comparació amb la resta de països de la Unió Europea, que és la despesa de defensa. On a més hi ha tota una sèrie de contractes i operacions que s'han anat demostrant, i el Comitè de la Veritat, l'auditoria, el que proposa és que s'investiguin a fons, vinculats especialment amb empreses alemanyes, amb Siemens en particular, on hi ha casos de corrupció, de sobrecostos, de... Avions sense motor, submarinos que no flotaven, no? O sigui, un frau en tota regla, utilitzant el diner públic i utilitzant relacions de les elits, no? De les elits polítiques de Grècia en aquest cas i econòmiques alemanyes. No? Sí que és veritat que des de mitjans des de finals dels 90 fins al 2007, en realitat fins al 2010, hi ha un increment també molt important, com passa a l'estat espanyol, de deute privat. A partir especialment de l'entrada de l'euro, com totes segurament sabeu, el crèdit flueix des del centre d'Europa, des d'Alemanya, des de França, des del Regne Unit, des de la City, des dels centres financers europeus, també nord-americà, cap als països de la perifèria europea que estan finançant les seves bombolles immobiliàries, en el nostre cas, altre tipus de despesa privada en el cas de Grècia, amb crèdit bancari. I flueix molt el crèdit cap a, també cap a Grècia, igual que flueix cap a l'estat espanyol. I el deute privat a Grècia creix especialment això, no? Fins a l'any 2007. Tinc aquí la xifra, diu que anava des de 168.000 milions d'euros en 2004 a 162.000 milions d'euros en 2009. Bueno, doncs, més que duplica en aquest període després de l'entrada de l'euro. No? Què passa quan arribem amb la crisi financera? Situem en 2008-2009, la caiguda de Lehman Brothers, es tanca l'aixeta del crèdit a nivell internacional, estic anant molt ràpid, però això té 15 minuts. es tanca l'aixeta del crèdit internacional i els bancs grecs, igual que els bancs espanyols, igual que els bancs portuguesos, igual que els bancs irlandesos, de cop i volta veuen que estan sobreendeutats, especialment amb bancs alemanys i bancs francesos, que la seva economia a la qual han prestat no té prou dinamisme per tornar aquests deutes i que ells no poden tornar aquests deutes. No? El govern grec l'any 2009 fa un rescat bancari. Aquest rescat bancari d'uns 28.000 milions d'euros, és el primer rescat, no és l'últim, és el primer rescat bancari abans dels rescats coneguts de Grècia, abans de que la Unió Europea o l'FMI intervenga a Grècia, suposa un increment molt important del deute públic grec. Arran d'aquest rescat bancari és com comença a créixer la prima de risc a Grècia. Arran d'aquest rescat bancari és que Grècia perd, Grècia com està, perd accés als mercats internacionals i el seu govern deixa de poder-se finançar a nivell dels mercats financers per seguir amb aquesta bola de neu del deute grec públic que us deia abans. No? Arribem a l'any 2010, el deute públic grec ha augmentat fins a gairebé el 200% del PIB, 193, em sembla, 193% del PIB. Penseu que a l'estat espanyol ara mateix estem una mica per sobre del 100% del PIB. Tenim un deute públic de més del doble
de la teva riquesa és absolutament insostenible, no? Això vol dir que les administracions públiques, per simplificar-ho moltíssim, que les administracions públiques deuen en total, a diversos anys vistes, però en total l'estoc del deute és gairebé el doble de la capacitat de generació de riquesa de tot el país, no només de la pròpia administració pública, de l'administració pública, de l'economia privada, dels rendiments del treball, no? És a dir, haurien d'estar, no sé, dos anys sencers produint sense consumir res, sense cobrar salari, sense res, per poder retornar tot el deute que tenen, no? És absolutament insostenible i inviable. En aquest moment, Grècia, com us deia, perd l'accés als mercats financers, es comencen a destapar aquests casos de que s'havien manipulat les dades de dèficit de cara a la Unió Europea, una manipulació en la qual havia estat implicat Goldman Sachs, Goldman Sachs, en la qual havia estat sempre m'ajudo contra Goldman Sachs i Goldman Sachs. Goldman Sachs havia manipulat les dades de dèficit de Grècia, no només Goldman Sachs, sinó l'informe, per exemple, del Comitè del Deute Grècia explica que també hi havia hagut altres manipulacions vinculades, per exemple, amb el deute vinculat a la privatització de la sanitat, hi havia hagut altres elements. Això fa augmentar la desconfiança dels mercats, fa augmentar encara més la prima de risc, fins al punt que la prima de risc, just abans del rescat, del primer rescat públic a Grècia, estava al voltant dels 1.000 punts. Quan a l'estat espanyol la crisi era absoluta i total, estàvem una prima de risc del 400, 500, però famós el 505, no? O així. Ells tenien una prima de risc de 1.000, és a dir, havien de pagar 1.000 punts per sobre del que estava pagant Alemanya en els mercats financers, no? Aquí hi ha una cosa molt interessant que diu l'informe aquest de l'Auditoria del Deute Grec, i és que d'alguna manera aquesta manipulació, que és una cosa que jo no havia llegit fins ara, aquesta manipulació de les dades de dèficit de la qual es va fer tan rebombori, en realitat tenia un impacte molt petit sobre les finances públiques gregues, no? L'impacte era més polític i mediàtic que econòmic real. Per què s'ha tan rebombori? Bueno, aquests analistes afirmen que és per forçar el rescat de Grècia, que d'alguna manera força el rescat dels bancs que han prestat a Grècia. És a dir, el primer rescat a Grècia, que consisteix en un préstec dels països de l'Eurozona, entre els quals l'estat espanyol, aquest deute que dit el de Guindos, que no van tenir que devolver sí o sí, forma part d'aquest paquet de rescat que es dona el 2010, més un préstec de l'FMI, que va amb gairebé la seva totalitat a pagar als catalans, a pagar deutes, i a pagar deutes en mans de bancs alemanys, francesos, britànics i dels Estats Units. És a dir, no és ben bé un rescat a Grècia, perquè això no va en cap moment a les despeses del pressupost ordinari de Grècia, nova sanitat, nova educació, nova la generació d'economia, nova a la dinamització econòmica, no a cap d'aquestes partides, sinó que va tot a tornar deute. Tornar deute vol dir tornar deute en mans dels mercats financers, per tant, en mans de bancs del centre d'Europa, especialment bancs alemanys. I per tant, el forçar aquest rescat, el qual Grècia d'alguna manera s'anava resistint, no? Per una qüestió també de dignitat, no estàvem sent rescat, no? Fins a un mes abans del rescat, Papandreou, que estava aleshores en el govern, negava la necessitat d'aquest rescat, no? Bueno, doncs d'alguna manera es crea a nivell mediàtic, a nivell d'aquests grans rotatius financers, el Financial Times, etcètera, la necessitat d'aquest rescat, i es posa sobre la taula aquesta manipulació de dades del dèficit com una raó més per això, però en realitat no té tant efecte, no? Aquest primer rescat, com us deia, principalment és un rescat cap a les lleis financeres europees, i va acompanyat del primer, s'anomena el primer memoràndum,
memoràndum amb els primers paquets d'austeritat. Des del primer moment es veu claríssim que el rescat serà insuficient, perquè el rescat no va a l'arrel del problema, que és un deute insostenible, sinó que va a fer una patada adelante, no? Et dono un crèdit perquè puguis seguir funcionant, però en realitat simplement us poso el problema. Òbviament el problema segueix estant sobre la taula, de manera que abans, menys de 2 anys més tard, hi ha un segon rescat, i en aquest cas, aquest segon rescat implica, diuen, una quita, una reducció del deute que té Grècia amb els creditors privats, és a dir, amb tenedores, amb gent que té, amb institucions que tenen bons públics de Grècia, no? Tothom sap com funciona el tema dels bons públics. És que a vegades és molt tècnic i intento baixar els conceptes, però són complicats, eh? És com los bonos del tesoro repartits, per què? Repartits per petits inversors, gent que compra bons del tesoro grec, repartits per fons de pensions grecs. En el cas de Grècia, els fons de pensions privat, del funcionariat públic, funciona per gremis, no hi ha un fons de pensió únic, sinó doncs, els treballadors de la sanitat tenen un fons de pensió, els treballadors de l'educació tenen un fons de pensió, són diferents fons de pensions, i aquests estaven invertits en una important quantitat en deute públic grec. Però també en mans d'inversors estrangers, els propis bancs grecs o els bancs alemanys o els bancs francesos encara tenien part d'aquest deute que havia emès Grècia abans del primer rescat. Per tant, hi ha un segon rescat amb un nou crèdit de la Unió Europea, del Fondo de FS... Fons d'Estabilitat. Fons Europeu d'Estabilitat Financera, que era tan nefast que el van haver de canviar, li van canviar el nom, ara es diu MEDE. Però segueix estant a Luxemburg, per això. Aquest crèdit va acompanyat, com us deia, d'una quita, d'una reducció del deute que tenen aquests tenedores de bonos privados. No? Què passa amb aquesta quita? Bueno, els grans bancs alemanys especialment, francesos en menor mesura, coneixedors d'aquesta possibilitat, havien fet en els mesos anteriors a aquest segon rescat un desprendimiento, no? S'havien desprès del deute que tenien de Grècia, l'havien venut en molta mesura als bancs grecs, amb operacions, algunes d'elles que ara s'estan revisant per la seva possible irregularitat, il·legalitat, i per tant estaven poc afectats per aquesta reducció del deute. La reducció del deute va afectar sobretot als bancs grecs i aquests inversors, petits inversors i jubilats, pensionistes que tenien les seves pensions invertides en deute públic. Explica d'informe que els bancs afectats per aquesta quita, per aquesta reducció de deute, no van ser tan afectats perquè una part molt important del nou crèdit del Fons d'Estabilitat Europeu Financer, Fons Europeu d'Estabilitat Financera, sempre m'equivoco amb les sigles, una part molt important d'aquest nou crèdit va anar precisament a cobrir les pèrdues, a recapitalitzar els bancs grecs que havien patit per aquesta quita. L'altra part important va anar simplement a la bossa de pagar la deuda en general, no? Pagar el deute amb els estats europeus, pagar el deute amb l'FMI, etc. En total, d'aquests dos rescats, menys del 10% ha anat a parar a despeses del pressupost grec. Més del 90%, del 91-92%, ha anat simplement als bancs a pagar deute i a pagar interessos. En l'informe hi ha, diguem, les xifres de totes les categories i està super detallat. No? És a dir, quan parlem de los rescates a Grècia, estem parlant del rescat principalment de la Banca Europea. La banca alemanya específicament, la banca francesa, britànica, d'Estats Units, de la banca grega, de les èlits financeres gregues,
però qui no va ser rescatat van ser els pensionistes que van perdre les seves pensions, que no van ser rescatats. O els petits estalviadors que tenien els seus diners en un petit fons d'inversió, que tenien tots els estalvis de la seva vida invertits en deute grec. Aquests tampoc van ser rescatats i ho van perdre tot. Estem a 2012, amb aquest segon rescat, segueix sent evident que això no és suficient. No és suficient per què? Perquè en realitat seguim sense atacar a la fons del problema. El deute simplement va augmentar. Estàs dando més deute per acomplir la deute. No? El percentatge de deute públic respecte al PIB no s'aconsegueix baixar, s'estabilitza, fins i tot en alguns moments creix. El PIB baixa en un 25%, és a dir, s'han perdut 25 punts de riquesa, de creixement de riquesa des del primer rescat, és una burrada per un país, i els dos memoràndums van acompanyats d'unes mesures draconianes d'austeritat, els impactes dels quals us ho explicarà millor la Gessa. Una cosa important d'aquestes mesures, perquè ara s'està parlant molt en el tercer rescat d'aquest fons de privatitzacions, que és lo que lo salvarà tot, no? És a dir, el tercer rescat, que és el que hem arribat ara, hi ha un nou crèdit, otra vez, no, se tapa deuda con nuevos créditos, que és algo que ja vam viure a Amèrica Llatina, que ja vam viure a Àfrica, que ja sabem com acaba, amb deutes que van creixent amb l'efecte de bola de neu, i la condició que posa l'Eurogrup és que es creï un fons de privatitzacions, de manera que tot el que es vengui, tot el que es privatitzi, aquests ingressos estiguin garantitzant el retorn d'aquest nou crèdit que se li dona a Grècia. Estan parlant d'un fons de privatitzacions de 50.000 milions d'euros. En el segon memoràndum hi havia com a condició l'establiment d'un fons, no el segon, no el primer memoràndum, d'un fons de privatitzacions de 50.000 milions d'euros, que és el mateix, es diu TAIP, que fins a 2015, este any havia d'aconseguir 50.000 milions d'euros i n'ha aconseguit 3.800. És a dir, la condició d'estalviar, entre moltes parèntesis, 50.000 milions d'euros a... Estoy acabando. Venent-se les joies de la corona per poder pagar el deute, no només és un atemptat contra la sobirania de Grècia, sinó que a més és que és imaginació, és ciència ficció total i absoluta. No hi ha cap informe que sostingui aquesta situació. Amb això arribem a finals de l'any passat, el govern de Samaras, de Nova Democràcia, es veu incapaç de tornar a pagar els trams de deute que va pagar en aquell moment, es veu incapaç d'afrontar unes negociacions amb l'Eurozona i amb la Unió Europea, amb el que suposaria de noves mesures d'austeritat, convoca eleccions, guanya Syriza, amb una proposta de no acceptarem el memoràndum, renunciarem al memoràndum, pagarem el deute, perquè la proposta de Syriza ha sigut des del primer moment, no? Pagarem el deute, bueno, des del primer moment, no? En l'any 2010 deia no pagarem el deute, ara en aquestes eleccions deia no, pagarem tot el deute. Canvi el 2012, no? Sí. Però demanem una reestructuració, demanem que ens ampliïn els plaços, que ens deixin una moratòria, demanem que es vinculin els pagaments del deute al creixement del país, tal com es va fer amb Alemanya després de la Segona Guerra Mundial, i això ja sí que ho sabeu tots, l'Eurogrup diu ni parlar-ne, no només el deute es paga, sinó que si voleu us donem més diners, les mesures d'austeritat aniran més enllà. Convoca el referèndum, surt amb un 61% que no s'accepten aquestes condicions i tot i així Syriza proposa l'acceptació de les condicions, la porta al Parlament i amb el suport de la dreta, no de l'extrema dreta, però de la dreta i de la socialdemocràcia, accepta aquestes condicions. No? Després en el debat podem entrar, perquè ja són coses de valoracions, per què Syriza, per què passa tot això. La situació actual és que Grècia segueix tenint un deute insostenible, absolutament insostenible. El propi Fons Monetari Internacional ha dit aquest nou paquet no funcionarà des del neoliberalisme més radical
aquest nou paquet no funcionarà si no hi ha una quita i una reducció del deute a Grècia i l'eurozona segueix sense posar sobre la taula la reducció del deute. Aquesta seria la situació des del punt de vista financer. Muy resumido. Hi ha una part d'anàlisi de la legalitat, la legitimitat i l'odiositat, la part de la sostenibilitat, i la part és d'això, és insostenible, però anem a veure quins mecanismes legals han fet servir. Bueno, i legalitats de tot tipus, o sigui, des de l'FMI, que no pot concedir crèdits a un país si sap que no és sostenible que els retorni, i ho ha fet. Des de pactes de la Fundació de la Unió Europea que s'han violat, des de que tots aquest tipus de lleis han de passar pel Parlament i no s'han passat. I hi ha també la part de la coacció, és a dir, aquests préstecs no es donen tots de cop, es donen, ara te doy un tramo, te libere, si apliques tot el que et diem, t'allibera un altre tram, etcètera, etcètera. I de fet s'han anat passant, però paquets de lleis enormes. Vull dir, tenia una amiga advocada sempre deia que és que se'ls havia de llegir tot cada dia, perquè canviava tot cada moment. Era horrorós. O sigui, l'any passat es va passar un memoràndum en cobert que van anomenar el memoràndum de la leche, perquè fins i tot regulava quin temps ha de tenir una llet per considerar-se fresca. I es va ampliar el pla de 4 a 10 dies per poder fer que arribés la llet d'altres països, per poder importar. Vull dir, que eren regulacions molt al detall, no? I anar molt al detall. I això forma part de l'impacte. No? Jo només una mica del tema de l'impacte. Bueno, també hi ha hagut il·legalitats per ser del tipus que el Papa Andreu abans va manipular unes estadístiques per fer créixer el deute i demanar el rescat, però els dies abans va comprar una sèrie de productes financers i després els va vendre pel doble del preu. I estem parlant de 800 mil euros en aquests productes financers. O sigui que també bé aquesta gent. En fi, la idea. La competitivitat de la que parla l'FMI no només ha augmentat sinó que ha disminuït bastant. La contracció del PIB no es recorda en pau, en països en pau, des de, bueno, mai s'ha vist, o sigui, després d'una guerra, vale, que es contraeix, que es contragui el PIB, però és una contracció del PIB de guerra. Ha augmentat la ràtio del deute, no només no ha disminuït, sinó que ha augmentat, o sigui, que si anava per disminuir, o som uns incompetents o tenen algun tipus de o tenen un altre objectiu, que no és el deute, nosaltres ens diuen que és el deute, però no l'és. I també ha caigut l'eficiència, una ràtio d'eficiència en la producció, no? Que té a veure amb quan eficient és davant. Clar, les maquinàries s'han envellit, no hi ha diners per reparar-les, etcètera, etcètera. Això fa caure aquesta eficiència de la producció, també. I sobretot hi ha un dany profund en el teixit social i en els drets humans, en el respecte pels drets humans de classe. Vull dir, jo he passat quasi un any allà i a més jo havia viatjat l'any anterior i tot això i he anat veient any per any com allò s'anava desmantellant i anava veient a la gent caure en picat com a ànim, com a tot, o sigui, ho veies pel carrer, pel pals, era bastant. Bueno, l'atur, que el 2009 estava en un 7,5%, puja fins a un 27,9% a finals de 2014. Ara havia baixat una mica, però bueno, estem en un atur juvenil d'un 60%. Havia arribat fins al 64%. La disminució no es deu a que hi hagi més feines, sinó que la gent marxa. Des de les mesures d'austeritat hi ha 300.000 funcionaris menys, en un país de 11 milions d'habitants. Però això ho hem de tenir en compte. I també hem de tenir en compte, i això, de cara a les mesures d'austeritat, és molt important quan ens venen amb el cuento de ostres, és que Grècia tenia més escoles que Finlàndia. I mira que Finlàndia té un model super molon, o sigui, és el millor model d'educació. Dius, clar, és que com està la població en Finlàndia, quantes illes té Finlàndia, i a veure què passa si en aquella illa, per ser petita, els nens han d'anar a l'escola. Vull dir, hi ha una qüestió també de territori. I tampoc estava més, pot tenir més escoles, però no estava més. Mira, aquesta és la qüestió. 34% de nens en risc de pobresa i d'exclusió social i malnutrició. Són dades així, eh? El 10% de la gent més pobra perd fins al 55% dels seus ingressos. I això també és important. 504% d'augment en impostos sobre la vivenda. A més, aquests impostos es passen a través de la factura de la llum. És a dir, si no pagues els impostos, te porten la llum. Directament.
més del 30% de la població no té cap mena de cobertura mèdica. Cap mena. Estan a l'aire. I de la cobertura mèdica, per exemple, hi ha aquest efecte especialment a les dones, si per part eren, crec que eren 700 euros, i a més, si era cesària, presa que no toqui cesària perquè llavors has de pagar el dol. O sigui, això és un impacte directament del que nosaltres anomenem deute de gènere. I això afecta a un sector molt concret de la població. Hi ha hagut un augment escabellat de l'índex de suïcidis i, per descomptat, un augment del feixisme i del racisme a tota Grècia, que no té, bueno, quasi no té paraigua en cap altre país. I el discurs fàcil del valorar ha estat els immigrants han vingut aquí i ens han destruït el país. I a més ens treuen la feina. I a més hi ha hagut uns problemes molt greus vinculats a atacs de valorada, als carrers, que si no eres el que convenia que fossis, doncs podies passar-ho malament. I una normalització d'aquest fet que a mi em va esgarrifar. O sigui, veure un tipus d'aquest, en un ferm, amb el seu tatu i tal, i el seu gosset, i la gent acostant-se com si fos qualsevol cosa, a mi em va, com a mínim em va sobtar molt. No? Perquè, ostres, el tio feia comptat xung, o sigui, ho haig de dir, és que ho haig de dir així. O sigui. Aleshores, en diferents sectors, en quant al treball hi ha hagut un augment d'impostos, però una disminució de salaris molt clara, en els funcionaris ha estat en alguns sectors del 40%, o sigui, imagineu-vos el 40% menys del sou. Hi ha hagut un augment del que anomenen la flexibilitat, d'això és congratulable, és dir, mira, hi ha més flexibilitat en el treball, això és precarització, no ens oblidem que aquesta flexibilitat és precarització, inseguretat, etcètera, etcètera, i aquesta sí que per ràtio ha afectat molt més a les dones que als homes i a les joves. Eres, ja ni li diuen eres, és que directament les empreses petites han tancat, hi ha zones d'Atenes on totes les botigues estan tancades, les petites botigues, només queden multinacionals i el petit comerç ja ha mort directament. En quant a la salut, hi ha hagut acomiadaments, però acomiadaments directes, demà no cal que vinguis. Tancaments d'hospitals, es van tancar tots els centres d'atenció primària d'un dia per l'altre a febrer de l'any passat, a febrer de 2014, d'un dia per l'altre, tots tancats. Molts es van ocupar per continuar la seva funcionalitat i tal, però evidentment ja sense suport del pressupost de l'Estat. Es casarà d'alguns medicaments a les farmàcies, o sigui, ja pots trobar aspirines, pots trobar ibuprofenos, pots trobar antibiòtics, però si necessites un antibiòtic específic per alguna cosa, per exemple per la cistitis, no el trobaràs de tota Grècia. I com això, moltes altres coses. El tancament d'hospitals, hi ha molts hospitals que, tot i tenir, s'havia justificat el tancament d'hospitals perquè havien de firmar no sé quantos despidos, tal, no sé què, no sé quantos, i intentaven justificar que aquests hospitals estaven sense material. Sí que hi havia un període d'escassetat de materials, però el que s'estava justificant no era justificable. Els materials estaven amagats al soterrani i va haver un moviment de gent que es va ficar dins els hospitals per treure el material cap enfora a les nits, perquè quan arribés la gent veiés que hi havia material. O sigui, uns enganyes en la premsa, bueno, la premsa d'allà és totalment perduda. O sigui, es va tancar la tele pública, que ara s'ha reobert, es va tancar també d'un dia per l'altre, que també va haver-hi un agitament social bastant important, perquè era com... A ningú li agradava la televisió pública, perquè tots deien que no valia per res, una mica com TV1, no? Però tots entenien la importància de tenir una tele pública. A les escoles, clar, aquestes coses ens acabaran sonant, perquè les escoles, a part que es van tancar moltes escoles, es van tancar escoles en poblets petits. I clar, va haver-hi un cuidament d'alguns pobles, perquè clar, la gent va haver d'anar a viure a un altre lloc perquè podia portar els nens a l'escola. Això va passar al nord, als Agori, que estan al nord, doncs va passar allà. Es va tancar l'escola d'Arcepèlogo, que era el poble que tenia l'escola, primer els van treure el bus, que són 7 poblets, els van treure el bus diari. Ara només 2 dies a la setmana, la gent s'organitza, vinga, jo te lo llevo hoy, te lo llevas mañana, tal, no sé què. Molt bé, doncs ara tanquem l'escola. Aquells 7 pobles, la gent, només queda gent gran i ja està. I els estius sí que li fan una miqueta. A part d'això, es van anar a les zones lectives d'escola.
professors i la ràtio d'alumnes per aula. Ja veiem que quan aquí ens fan una cosa, a Grècia l'han fet 2 anys abans, o sigui que és com, estar allà és com veure una bola del futur. I quan a la salut també m'he deixat una cosa important, i és el repuntament de malalties. O sigui, hi ha un repuntament de sida, hi ha repuntaments de tuberculosi, perquè va, són malalties que al principi estaven controlades o estan controlades, però que, com que la gent no té dret a sanitat, no té diners per pagar, doncs ja se'n va. Justícia, igual. Tasses judicials, fins a un punt que la població no pot pagar-les. Acomiadaments també, de forma que la justícia és superlenta, o sigui, violenta, eh? I especialment si el cas és greu i necessites una resolució ràpida, aleshores encara és més lent. Habitatge, el que hem parlat, els impostos i tal, però encara salvaven per una coseta, és que hi havia una llei antiga, que era una moratòria, que era una llei que impedia que et desnonessin de la teva primera vivenda. Vale? Aquesta llei no es va renovar, però es va fer una moratòria. El Samaras va ser capaç de negociar amb l'Eurogrup dient es que si me haces esto viene Siriza. Però clar, amb el nou memoràndum això ha colat. És una de les coses que han colat. Començaran els desnonaments massius a Grècia. I aquí sí que es pot mirar. Però ja, l'única cosa que tenen sovint és la seva casa. Els subsidis i pensions, la majoria cauen per sota la llista de la pobresa. No hi ha més. I en quant a més l'ambient social, hi ha hagut un augment molt gran de les politoxicomanies. En general, això sempre es relaciona amb períodes de crisi. Vull dir, gent que ja està tan desesperada que ja i és igual tot, no? Només busca evadir-se de les circumstàncies. Clar que hi ha hagut un augment de l'economia submergida, evidentment, perquè és que no hi ha una altra manera. Si tu deus diners no pots tenir cap mena d'activitat legal, llavors és un peix que es mossega la cua. I, per exemple, a part dels suïcidis, una de les coses que ens va donar més l'atenció allà era la quantitat d'accidents domèstics relacionats amb incendis i inhalació de gasos que hi havia. Molts amb resultats de morts. La gent no té diners per la calefacció. Agafen 4 fustes i les crema a casa. I estem en uns límits de pobresa energètica molt, molt, molt elevats. Repressió policial, inimaginable. O sigui, 10 persones concentrades a Sintagma era mitja ciutat plena de gasos lacrimògens. Així, directament. O sigui que la gent es va cansant d'aquestes coses. Repressió policial de cara més d'amagatotis, o sigui, agafant gent específica i muntant-li casos a aquesta gent per acabar presons tipus D, amb presos que només hi havia, quan només tenen una hora al dia per sortir de la cel·la i estan aïllats completament la resta de dies, assignament als centres de detenció, als centres d'internament per estrangers. Fins i tot un dels ministres es va vanagloriar de que... O sigui, la gent allà hi moria per inanició, perquè no menjaven, perquè no els hi donaven de menjar. I un dels ministres que va haver-hi durant aquests anys es va anar a gloriar de... Però si al final de la immigració és un bon negoci. A nosaltres ens paguen 70 euros per dia i cap que tenim en els centres d'internament per estrangers i només ens en gastem 5. Sí, bastant el tema. I després 3 casos que a mi em sembla que és important perquè he vist que l'auditoria aquesta és una auditoria principalment financera. Però hem vist que de gènere també hi ha un impacte de gènere molt diferenciat entre dones i homes i, per una altra banda, hi ha impactes ambientals profuns deguts a l'estat d'endeutament de Grècia que necessita que hi arribi diners de qualsevol manera. Qualsevol manera vol dir, per exemple, 3 casos molt concrets, que són el cas de Halkidiki, a Calcídia, ja hi ha un projecte d'una mina d'or a cel obert a sobre el recurs d'aigua més gran de la zona, perquè aquí és una zona rural, és una zona que viu del turisme, viu de l'agricultura i viu de l'explotació forestal, però d'una explotació forestal racionalitzada on tenen boscos que fa més de 300 anys que no s'han trobat, i ja tenen boscos també. Allà volem construir una minadora cel obert, que vol dir cianur a l'aigua. Bàsicament és això. La gent està lluitant per aconseguir que no es faci. Què provoca això? Com va
oh, és que tindrem feina per tothom i tal, provoca una destrucció total del teixit social, de famílies enfadades entre elles, de veïns que no es parlen, és molt, molt, molt. I a sobre, en teoria es van parar les obres, però les obres han seguit sent. I vas any per any a veure la zona i cada cop està més pelat. Vull dir, han talat tots els arbres i allà hi ha hagut de tot. Hi ha hagut des de gent que, bueno, llenyataires que s'han negat directament a participar en això. Des de l'Idora de Bot, que és la companyia, ha pagat directament sous a la policia. Així que no us podeu imaginar. I sí que va haver-hi un acte de sabotatge, l'accident, i després es van agafar proves d'ADN de la zona i es va obligar a tota la població de Lleriso a passar proves d'ADN entrant casa per casa, gasos lacrimògens, fins i tot a l'escola, entrant casa per casa a buscar proves d'ADN. L'endemà o pocs dies després de que l'escola, amb els nens dins, acabés plena de gasos lacrimògens, va aparèixer el cotxe de l'alcalde cremat i la comissaria de policia també. I des d'aquell moment fins al 2014, que va haver-hi les eleccions municipals noves, allò, aquell poble s'havia convertit en una regió sense policia, sense govern, sense res. Perquè no, o sigui, no. I teníem vigilància, a més, a les entrades del poble, a veure, quan si venia la policia estaven com a tres trucades, que muntava picades i tal, o sigui, clar, eren gent senzilla, o sigui, gent que si me pegues te pego, saps? No hi havia... No, estaven lluitant contra una gran multinacional, oi? És molt complicat de veure que l'enemic té unes mans diferents a aquestes, no? Quan ets així. Segon cas és els panells solars. Per mi també és un cas de deute ambiental. Moltes empreses estrangeres, principalment alemanyes i franceses, han arribat allà, han pagat un dineral al municipi, a la regió o el que sigui, per agafar una muntanya, parlar-la de dalt a baix, omplir-la de panells solars i explotar energia solar que tampoc anava pels pecs. És a dir, els hi prometien, tindreu feina, energia barata, tal, no sé què, i explotant els seus propis enginyers, els seus propis treballadors, res. O sigui, tens una muntanya destrossada. Clar, i quan em van dir a Grècia, en plan, no, somos del movimiento antipaneles solares, vaig dir, ¿qué me estás diciendo? Ah, no, vale, ara ho entenc, no? Vull dir, era una mica raro, no? Es deien així. Una qual cosa sona una mica com a, però què és, perquè és un antipanel solar, això és potser petroli o què? No. I després, el tercer cas, així ja, bastant important, és en el moment que a Síria es detecten armes químiques i s'agafen i es decideix que s'han de destruir, on es destrueixen, quin estat de la Unió Europea triaria per destruir això? Estem a Sant Deodato, Grècia, i a Creta, a més, hi ha una base naval dels Estats Units, així que van dir, pues allà, vamos a echarles ahir. I efectivament pues, va haver-hi aquest passament d'armes químiques, en teoria, destruïdes, però bueno, a saber si realment ho van fer. Són els tres casos així més potents. Ja acabo només amb breus coses, o sigui, la gent s'ha organitzat, molta gent. Jo des de que vaig estar participant en l'Escola d'Economia Solidària i Cooperativa d'allà, les ecocomunitats han crescut com a bolets, les cooperatives també, hi ha tota una xarxa molt endeble encara i molt lleu, però comencen a enxarxar-se a fer coses junts, mercats sense intermediaris, cada mes una part de la producció la porta a la gent necessitada del barri, que això ho apunten a través de les escoles, sobretot. Hi ha moviments socials que es dediquen a reconnectar la llum a la gent que una altra demana, directament. Que t'ha portat la luz i te la reconecta, no passa res. Hi ha moviments per migrants, també, per ajudar-los, per protegir-los, primer de la daurada, per alliberar-los dels centres de detenció, bueno, dels centres d'internament per estrangers, perquè allà és, bueno, és horrorós. I sobretot també hi ha el moviment per l'aigua. O sigui, els intents de privatització de l'aigua han fracassat perquè hi ha hagut una gran mobilització ciutadana que ha intentat, especialment a Salònica, hi va haver un referèndum ciutadà i tal, que va parar la privatització de l'aigua. Vull dir, això també. Però que van, aquests moviments de l'aigua van des de no pública fins als que volen aigua municipal, fins als que volen col·lectivitzar-la. O sigui, hi ha un gran rang de tot. I no és el maco, és que estan parlant entre ells i estan agafant, estan fent un model híbrid que és bastant xulo. I això també.
Clíniques socials, les clíniques socials han estat el puntal per molta gent, l'únic lloc on podien recórrer quan necessitaven medicaments, eren també centres de distribució de medicaments, o tenies una cosa lleu, però també quan tenies una cosa greu, no és que ja et poguessin tractar, però sí que podien donar bombo a la teva situació perquè una clínica privada et pogués operar, per exemple. La pública no, a la pública és en plan, si no quadra el pressupost, se van fer a 10. Així que allà ningú s'atreveix a operar els trampis a ningú, però a la privada sí. Llavors, havien de mobilitzar clíniques privades perquè operessin a la gent en els casos greus. I si parlaven moral, aleshores es deturava la clínica per un parell de dies amb qualsevol excusa. Venia la policia a buscar drogues o qualsevol altra cosa. Mentre es fessin la seva feina estava bé, però calladets i sense parlar de política. Com quan parlem de política, aquí se parla de treball. Si després fa que estaven aquí, és per dir de tot. Quasi me'n vaig plorant. I desmoralitzada, no, i pitjor no, que no me'n vaig. Hi ha molta esperança en aquests moviments. Esperança? Doncs no sé, és una sort, perquè no em vaig gaire. Una de les coses, que salva una mica la situació a Grècia és que no és un latifundi com aquí a Espanya, hi ha molt latifundi, allà no. A Grècia hi ha molt minifundi, la gent té terres al camp i molta gent se'n va allà a cultivar i com a mínim de gana ho tenen més fàcil per no morir de gana que nosaltres. Jo això ho tinc bastant. I bueno, hi ha moltíssims moviments des de la fàbrica ocupada de Biomé, que van, treballadors poden dir tanques la fàbrica, no em pagues, doncs em quedo aquí dins i et retinc el material per poder-ho vendre. I després si algú diu, i si produïm, ja que estem aquí, i es van posar a produir. I produir una altra cosa, ells produïen ciments i coses així, van passar segons naturals, i bueno, estan en un litigi sense fi d'aquests amb el govern, per, bueno, perquè i amb els amos, i amb els antics treballadors que no van voler entrar a la cooperativa, i hi ha un merder espectacular. Però sí que la gent s'està organitzant. Els hi costa, molt parlar entre ells a vegades, però poquet a poquet van veient que amb coses concretes poden anar fent coses junts i això està bastant bé. Els barris també estan forts, alguns barris estan molt forts. Per tant, jo si veig algun punt d'esperança és que aquests moviments s'extenguin i puguin crear realment un contrapoder important a tot el que és el memoràndum, etcètera, etcètera. O sigui que Què competitivitat i què hòstia, o sigui, que l'única operativa, treballo 6 hores al dia, tinc temps per estar amb la meva família, amb els meus amics, fent canviar, fer una mica de política de barri, perquè podria ser competitiu, no? I comença a entrar bastant fort aquesta mentalitat dins d'aquests moviments. O sigui, clar, jo crec que podem mirar una mica de somriure, perquè si no, com que ara estem així, però és molt nerviós, sincerament. Es verdad, tendré que ver ahí y va a decir ahora. No, pero bueno. Y bueno, si ahora hay una mitad de bajón, lo voy a echar. Si estoy pasando ya a mix con así, digo, en Italia, va a ser un... En una semana van a pasar a... La Unión Europea, que nació como una unión de carbón y acero, después fue la unión de los países. El mercado común de los países más desarrollados del norte de Europa se transformó rápidamente en una unión de todos los países de Europa. Y donde se incorporaron sobre todo los países del sur y los países del este a este mismo norte. ¿Cuál es el objetivo de esta Unión Europea? Es el objetivo de esta Unión Europea, sobre todo, es dar soporte a los grandes países capitalistas de Europa, Alemania, Francia y parte de Gran Bretaña, para tener un mercado, tener una base, sobre todo competir en el mercado mundial. Es decir, competir con Estados Unidos, competir con Japón y competir sobre todo con los países emergentes, con los BRICS, en parte también con América Latina. Para competir, la Unión Europea tenía que desarrollarse, tenía que desenvolverse, tenía que aumentar la productividad y evidentemente tenía que concentrar el capital. Entonces, cuando nosotros hablamos y se habla de la Unión Europea de paro, de desocupación, de inmigración, de ejército, obreros de reserva, eso de los cierres de empresas, destrucción del tejido industrial y además fundamentalmente el descenso de la calidad de vida de la población, es decir,
pérdida de derechos sociales, pérdida de derecho a la sanidad, a la educación, a la vivienda. Es decir, todo eso es consecuencia del desarrollo del sistema capitalista y del desarrollo de Europa. O sea que Europa no favorece, es decir, a que Grecia resuelva sus problemas. Al contrario, lo que está haciendo Europa y lo que hizo Europa incorporando al sur, a todos los países del sur y a los países del este, es para evitar que esos países se salgan del marco del capitalismo y que en esos países se desenvuelvan opciones revolucionarias que planteen, o partidos revolucionarios que planteen alternativas a esta crisis que estamos viviendo en este momento. Y eso es lo que creo que nosotros tenemos que analizar. Aquí, por ejemplo, se habla, ¿qué es Europa? Dice, Europa es una multinacional. Europa es la unión que está dirigida por los grandes países capitalistas, por las grandes burguesías, por los fondos de inversión, por la banca alemana, por la banca francesa, que son los que determinan la política, el programa, es decir, y las pautas sobre las cuales se tienen que regir los distintos pueblos de los distintos países. Es decir, ellos determinan, por ejemplo, es decir, qué política de ajuste se hace. Es decir, ellos determinan dónde se ajusta. Ellos determinan, por ejemplo, qué se hace con los servicios sociales, con el agua, es decir, qué se hace con la vivienda, qué se hace con los derechos sociales de la gente. Y por eso, ellos han estructurado toda una serie de organizaciones que solamente sirven para estafar a la gente. Es decir, entre ellos, fundamentalmente, el Parlamento Europeo. El Parlamento Europeo es tiene un funcionamiento de multinacional. Ahí están los diputados, hay 2.000 lobbies en Bruselas, cada lobby representa una empresa, una multinacional mundial, y esos lobbies contratan a los diputados para que defiendan sus intereses en el Parlamento Europeo o para que presenten las leyes que son necesarias para su desenvolvimiento. Como eso no era suficiente, como eso veían que no podía en parte controlar el funcionamiento de la justicia, el funcionamiento legal de los países, ahora se ha inventado el TTIP. Es decir, ¿qué es el TTIP? Es un acuerdo de las multinacionales con los países, la Unión Europea, con Estados Unidos, mediante el cual se establecen toda una serie de parámetros que legislan sobre los derechos sociales, sobre la sanidad, sobre la educación, sobre los servicios públicos, sobre el fracking, sobre los transgénicos, sobre la fabricación de alimentos y la conservación de alimentos, sobre todo eso. ¿Y por qué? Es decir, porque evidentemente Europa tiene toda una serie de leyes restrictivas que impedirían que productos norteamericanos entraran rápidamente en Europa. Y el TTIP lo que hace es abrirle las puertas a las multinacionales, es decir, para que entren a Europa con sus productos sin ningún tipo de problema. Y lo mismo va a pasar con las multinacionales europeas en Estados Unidos. Consecuencia de eso, va a aumentar el paro, se va a penalizar el trabajo, van a disminuir los salarios, va a disminuir la calidad de vida de la gente. Y eso es lo que está pasando en Europa. Por eso en Europa, aunque no hay, digamos, una situación, digamos, de emergencia como en Irak, ejemplo, o como en Siria. Es decir, hay una guerra no declarada. Esto que plantea la compañía de Grecia es una guerra. Es decir, en Irak, ¿qué pasó en Irak? Se destruyeron viviendas, se destruyeron hospitales, se destruyeron colegios, es decir, la gente se quedó sin trabajo. ¿Qué ha pasado en Grecia y en España? La gente se quedó sin vivienda, se han cerrado hospitales, la sanidad ha bajado la calidad, se han perdido 25 puntos en Grecia y aquí varios puntos también del Producto Bruto Interno, la deuda nos está ahogando y no estamos en guerra, como ha estado Irak o como está Siria ahora. Pero estamos, entonces, ¿qué es? Esta es una situación de guerra la que se vive aquí en Europa. Y es una situación de guerra y de ataque, es decir, que hay, es decir, a los derechos de toda la población. Aquí no hay ninguna discriminación. Caso. Es decir, todo el mundo está sufriendo hoy las consecuencias de esta crisis. Por eso, cuando nosotros discutimos las elecciones europeas, el Parlamento Europeo, las organizaciones en Europa, lo que hay que plantear, ¿no es cierto?, es que estas elecciones no tienen ningún objetivo concreto.
¿Para qué sirve el Parlamento Europeo? El Parlamento Europeo sirve en determinado momento para hacer una denuncia de acontecimientos, de pérdida de derechos, de ataque a los derechos de determinadas comunidades. Por ejemplo, ahora hay un grupo de parlamentarios europeos que están en Israel. ¿Por qué? Porque Israel está robando la tierra a los palestinos y está saqueando su grupo. Y aquí nosotros no nos enteramos, pero en Europa, Europa está comercializando todos los productos que los israelíes cultivan en las tierras robadas a los palestinos y regadas por el agua que también es polio. Y estos parlamentarios, con buen criterio, van a ir a tomar nota, a denunciar. Perfecto, va a quedar como denuncia. Eso queda, porque eso estimula la conciencia de la gente, ¿no? Pero realmente eso no tiene ninguna salida. ¿En qué ha beneficiado el Parlamento Europeo a Europa? ¿Ha mejorado las condiciones de vida de la gente? ¿Hay salarios dignos? Es decir, todo el mundo tiene vivienda, todo el mundo tiene derecho a la sanidad, a la educación, es decir, todo el mundo tiene derecho a la cultura. Europa no hay desarrollo ni de cultura ni de la ciencia. Hay un desarrollo de la técnica, ¿sí? La técnica para producir más. ¿Y a qué lleva elevar la producción? A concentrar la producción. ¿A qué lleva la concentración de producción? A eliminar trabajadores y echar trabajadores. A eso lleva, en vez de repartir el trabajo, en vez de disminuir las horas de trabajo de los trabajadores, en vez de aumentar la calidad de vida, el salario, es decir, porque hay mejores posibilidades, mejores ganancias, ¿qué hace la burguesía? ¿Qué hace el capitalismo? Aumenta la concentración, aumenta el capital, aumenta la plusvalía, aumenta el dinero en los paraísos fiscales. Hay más de 40 billones de dólares en los paraísos fiscales, así inactivos hasta estos puntos. Se utilizan para atacar un país, para atacar una moneda, para destruir determinada industria o determinado tejido industrial y atacarlo o comprarlo, o como hacen, por ejemplo, ahora los fondos de inversión que están comprando las viviendas aquí en España. Y aquí todo el mundo contento porque venden las viviendas. No se hacen ningún beneficio. Van a comprar 5.000 viviendas a 800 millones en el Banco Sabadell. Cuando vendan esas viviendas, van a costar 1.600 millones. O sea que se van a haber llevado de España 800 millones. ¿Sí? Ninguna multinacional invierte si no ve un objetivo de ganancia. Si no ve un objetivo de sacar rédito. Y si invierte un euro y puede sacar 4, mejor que puede sacar 5. O sea, toda inversión de multinacional empobrece a los países. Y eso es lo que ha sido el sur de Europa. El sur de Europa ha estado empobrecido, es decir, y expoliado por los bancos franceses, por los bancos alemanes y por las multinacionales del norte de Europa. Y además por la deuda, porque se han inventado lo de la deuda, es decir, en connivencia con gobiernos de los países del sur, que han aceptado esa deuda, es decir, que la han pagado y que han sido cómplices, porque esa deuda, mucha deuda, es ilegal, es ilegítima, es odiosa, ¿no es cierto? Es insostenible toda esa deuda, y esa deuda no hay que pagarla. No hay que pagarla porque es una deuda que ha sido organizada y ha sido desembolsada en condiciones de ilegalidad total, de espalda a la gente, de espalda a la población, sin ningún tipo de control. Y además, es decir, con la obligación de la población de pagar esa deuda por encima de todo, como he puesto aquí en la Constitución. Entonces, lo que yo creo que nosotros tenemos que analizar en ese aspecto y ver es que qué perspectiva hay para Europa. Es decir, qué alternativa hay para Europa. Y si qué alternativa tendría que discutir la izquierda en este momento. El problema, ¿qué es lo que pasará con Syriza? Es decir, Syriza ganó el referéndum y no aceptó las condiciones de Europa. ¿Por qué? Porque no tiene alternativa. Lo mismo con los Fajes. Fuimos sin un plan B. ¿Y cuál era la alternativa que tenía Grecia? La alternativa que tenía Grecia era ganar el referéndum, romper con Europa, no pagar la deuda, nacionalizar la banca, nacionalizar las grandes empresas, ¿no es cierto?, y hacer acuerdos con los BRICS, con Rusia, con China, con Irán. Eso es la salida con Venezuela, con América Latina. Esa es la salida para Grecia. No hay otra salida. Ningún país del mundo que quiera desarrollarse hoy no lo hace si no controla, y si no tiene el Estado el control de las comunicaciones, los puertos, la energía,
los transportes y además las industrias básicas. Eso todo país que quiera desenvolverse tiene que tener eso bajo su control del Estado. Es solamente el Estado el que desarrolla la economía, no las multinacionales. Es un error aquí de los partidos de izquierda que plantean aquí en Europa, tanto los comunistas como los socialistas, que vengan las inversiones, los vamos a recibir con los brazos abiertos, les vamos a crear infraestructuras para que ustedes puedan trabajar. Mentira. Si una multinacional viene, es para llevarse más de lo que trajo, es para robar más de lo que invirtió. Es decir, no es para enriquecer a un país. La riqueza puede ser momentánea, transitoria. Les voy a dar un ejemplo, así bien claro. La base de Rota, hay un escudo antimisiles ahora. En Rota están muy contentos porque los marines que han venido ahí, los barcos, es decir, alquilan pisos, compran en los colmados, en los supermercados, ¿no es cierto?, y le dan vida a la población. Es un error eso. Es decir, porque la base de Rota, ¿no es cierto?, está siendo de base para los barcos norteamericanos establecer allí un escudo antimisiles para atacar África. La base de Morón la han hecho igual. Rajoy ha firmado un acuerdo con la base de Morón. Y la base de Morón es la base para el ejército norteamericano, los marines para África, para intervenir en África. El Mediterráneo está lleno de barcos de la OTAN, que es una cosa que es parte de la crisis de Grecia. La OTAN. La OTAN le ha obligado a Grecia a hacer un gasto inmenso en armamento para protegerse de Turquía. Cuando Turquía entra en la OTAN, esos armamentos son inútiles, porque ningún país de la OTAN puede enfrentarse. Y Grecia tuvo durante muchos años el 3% del Producto Bruto Interno dedicado a armamento. El más alto de toda la Unión Europea, el país más pobre. Es decir, y eso es lo que tenemos que ver, cómo se mueve todo este proceso. Por ejemplo, es decir, hay un tema con la inmigración ahora. Es decir, que es un tema muy importante. Es decir, que se va a través del Mediterráneo. Y eso es canalizado. Es decir, fíjense que cuando comienza todo esto últimamente, y comienza sobre todo después del ataque a Libia, de la OTAN y después de la guerra de Siria. Es decir, y la inmigración que viene, vienen oleadas a Europa. Y esas oleadas, partidos denunciaban también, en Italia, por ejemplo, lleno de inmigración. ¿Qué hace la mafia? Lo dirige a los centros de internamiento controlados por ellos. ¿Por qué? Porque cada centro de internamiento tiene un presupuesto para alimentación. Ese presupuesto de alimentación, ¿a quién compra el centro de internamiento dirigido por la mafia? A las empresas de la mafia. O sea, comercian con la trata de personas. Comercian con la llegada a Europa, comercian con el alimento de todos ellos. Y esto es esta llegada de inmigración es un ataque a Europa. Es decir, un ataque programado y estimulado desde Bruselas, desde la Unión Europea. Es decir, ¿para qué? Porque esta llegada de inmigrantes, ¿qué estimula en Europa? La xenofobia, los partidos de derecha, Le Pen, es decir, Aurora Dorada, todos los sectores dicen, vienen los inmigrantes, nos vienen a quitar los alimentos, nos vienen a echar, nos vienen a sacar el trabajo. Eso no estimula la vida política, no estimula la vida colectiva, la resolución colectiva de los problemas, al contrario. Es decir, divide a la gente, enfrenta a la gente, y eso está todo programado. Es decir, ¿por qué está programado? Y porque ataque a Libia, destruyó Libia, y ahora Libia es el puente, la cabeza de puente de la llegada aquí a Europa de toda la inmigración subsahariana, de lo cual ellos se lucran con esa inmigración. Entonces, esto es la crisis de Europa. Es decir, la crisis de Europa es que Europa se creó con unos determinados objetivos ideales que en concreto no pudo aplicar ninguno. Al contrario, es decir, desde que estamos en Europa ha disminuido la calidad de vida, disminuido los salarios, ha aumentado la precarización, ha aumentado el paro, se han destruido fábricas, se han deslocalizado fábricas. Es decir, eso es lo que ha traído esta estructura. ¿Qué hay que poner frente a eso? Hay que poner un programa. Es decir, un programa de nacionalizaciones, un programa de participación de los sindicatos en el control de la economía, de elaboración de planes.
impedir los despidos, es decir, repartir el trabajo, es decir, repartir todo lo que sea los derechos sociales para todo el mundo, sanidad, educación, para los inmigrantes también. Todo el mundo tiene derechos sociales. Y aquí Europa tiene capacidad para todo eso. ¿Por qué? ¿Por qué se pierde esa capacidad? ¿Dónde se pierde? Se pierde en el expolio que hacen los bancos, que hace el Fondo Monetario, que hace el Banco Central Europeo y todo eso, que el Banco Central Europeo determina todas las políticas que se están haciendo aquí en Europa. En los estados ya no se determina más nada. En Grecia, ¿quién determina? La troika. Cuando tienen que hacer algo, ¿quién consulta? Con la troika. Ahora la troika iba a hacer un viaje a Grecia y estaba con mucho miedo por la reacción de la gente. Y lo primero que tenía que ir, lo primero que se preocupaba era la seguridad. Y era un miedo tremendo. Sí. Y era un miedo tremendo de salir. Cuando se hace cualquier cumbre aquí en Europa, está rodeado de alambres, de soldados, de custodios, de todo. Porque le tienen miedo a la gente. Es así. Ellos nos tienen miedo a nosotros. Lo que pasa es que todavía, es decir, no hay en Europa las direcciones que correspondan con esa maduración que hay de la gente. Porque cuando llegan los inmigrantes a Italia, cuando llegan a España, hay asociaciones que los acogen, que los reciben, que los protegen, que los introducen, que les consiguen trabajo, es decir, que luchan por ellos. Es decir, hay mucha solidaridad en Europa, en Italia, en Grecia. El hecho de que surjan ahora partidos de la derecha estimulados por la situación no significa que no haya solidaridad. Lo que ellos quieren, lo que quiere la burguesía europea con todo esto es dividir a la gente. Dividir los trabajadores, enfrentarlos entre sí, enfrentar los sindicatos, enfrentar los derechos. Y aparte, que ese es el objetivo del Parlamento Europeo. El objetivo del Parlamento Europeo es atraer a los partidos de izquierda, atraer a los sindicatos, mostrarles que hay una perspectiva, que pueden hablar, que pueden intervenir, amansarlos, corromperlos también. A muchas direcciones las corrompen. Como han corrompido toda la dirección del Partido Socialista Griego. El PASOK ha sido cómplice total de toda esta situación que hay ahora en Grecia y se ha lucrado de ello. Es decir, nosotros, yo creo que con Syriza no tenemos que tener la misma actitud que con el PASOK. Syriza no ha venido a lucrarse. Syriza es una dirección que ha venido con buenas intenciones y que no ha tenido la capacidad para enfrentar esta situación, para organizar esta situación. Eso no, lo que hay que hacer es empujarla y ver que dentro de Syriza hay sectores de izquierda que están dispuestos más adelante. No se trata de atacar ni destruir Syriza ni anatemizarla como hace el Partido Comunista Griego, por ejemplo, que no está contribuyendo en nada al proceso de reorganización de Grecia, de reorganización de las fuerzas populares. Al contrario, es decir, está dividiendo el Partido Comunista. Es parte de su incomprensión de su naturaleza, de su estructura estalinista. No comprende los procesos como son, no comprende por dónde va el movimiento obrero, por dónde van las luchas, y entonces, si bien participan de ellas, terminan a veces enfrentándose con los mismos trabajadores, porque tienen posiciones diferentes, como ha pasado aquí en muchos lados, y en muchos lados con toda la izquierda y con todas las direcciones. Aquí tenemos a Felipe González, dirigente socialista, que es el abogado del LIN y de las grandes multinacionales, y ha sido presidente aquí de España y que ha introducido España en la OTAN y en la Unión Europea. O sea que estos son en realidad el proceso que estamos viviendo ahora, que es un proceso que de guerra interior, porque estos ataques que hay a los derechos sociales es una guerra, pero también es una guerra hacia afuera, porque España está participando ahora con otros países en unas maniobras en Ucrania. Una maniobra de la OTAN, la más grande que se ha hecho la OTAN en Europa, es decir, para apoyar a la ultraderecha ucraniana. Es decir, la OTAN está apoyando en Siria, es decir, todo el ataque que ha habido contra el gobierno de Assad. O sea que Europa se está implicando en toda una serie de acciones, es decir, de intervención militar, y aquí no responde a la necesidad de la gente. Es decir, eso es lo que nosotros tenemos que criticar y plantear como alternativa. Es decir, por eso, lo que yo planteo es que aquí, yo estoy muy de acuerdo que con la consigna de los asentados.
Aquí hay que luchar aunque perdamos, porque si no luchamos estamos perdidos. Bueno, yo ni siquiera conozco las calles de aquí, así que voy más perdido.